Qui ens visita? Coneguem el perfil de turista que visita la comarca d'Osona. Amb el suport del sector i d'altres entitats, realitzem anualment diferents estudis per conèixer qui ens visita, saber per què ho fa i on podem millorar per ser una destinació de més qualitat, més sostenible, més accessible i més creativa. Aquestes dades les incorporem com una eina important en la gestió turística de la comarca. Un any més, treballem amb dos informes elaborats pel Laboratori de Turisme de Diputació de Barcelona en col·laboració amb Osona Turisme. Un, el perfil sociodemogràfic del turista d'Osona, i l'altre, l'informe de reputació online del turista d'Osona. Centrem-nos en el perfil del turista que visita la comarca d'Osona. Aquest any presentem les dades referents a l'any 2021 en comparació amb l'any 2019, ja que el 2020 es considera un any molt excepcional degut a la Covid. Aquestes dades s'han extret d'una mostra de 304 entrevistes realitzades a diferents establiments turístics de la comarca durant tot l'any 2021 i amb un marge d'error mostral d'un 5,6%. Pel que fa a l'edat i el sexe, es manté dades molt iguals a anys anteriors, amb un 59,4% d'homes i un 40,5% de dones. El segment d'edat més important és entre 35 i 44 anys. Si ens fixem en qui ve acompanyat i el transport que utilitzen els turistes que visiten la comarca, veiem que el 35,5% viatgen en família, el 30,3% viatja en parella i el 14,1% viatja sol o sola. En aquest punt, destaquem l'augment de les persones que viatgen en família i de les persones que viatgen sols o soles. I també destaquem la disminució del perfil de turista que viatja en parella. La mitjana de persones per grup és de 4,5 persones. Per arribar a la comarca, els turistes utilitzen majoritàriament el vehicle propi, amb un 83,9%. Tot i així, destaquem l'augment dels turistes que arriben a la comarca amb tren, que només representa un 5,9%, però que ha augmentat 3,7 punts percentuals en aquest 2021. D'on venen els turistes que visiten la comarca? Doncs, com és habitual, el turisme és de proximitat. Un 72,4% dels turistes venen de Catalunya, un 18,1% venen del reste d'Espanya i un 6,9% del reste d'Europa. Destaquem la disminució amb un 9,3% de visitants de Catalunya i l'augment del 18,1% de visitants de la resta d'Espanya i del 6,9% dels visitants que venen de la resta d'Europa. Pel que fa als visitants que venen de la pròpia Catalunya, les comarques amb més visitants són el Barcelonès amb un 37,3%, el Vallès Occidental amb un 13,6% i el Maresme amb un 7,3%. Els turistes de la pròpia comarca representen un 5,5%, un augment del 4,2% respecte a l'any 2019. Si ens fixem en els turistes internacionals, veiem que el 90,5% venen de l'Estat espanyol, l'1,6% de França, l'1,3% d'Itàlia i l'1% de Bèlgica. En aquest punt, destaquem la disminució del turista francès amb un 1,5% respecte al 2019 i l'augment del turista italià, que augmenta un 1,1% respecte al 2019. I per què ens trien? Doncs el motiu principal del viatge continua sent l'oci, amb un 67,4%, seguit de motius professionals, amb un 19,7%, i d'altres motius, amb un 12,8%. En aquest cas, cal destacar la disminució de 17,6 punts percentuals en la motivació d'oci per l'elecció de la seva visita a la comarca. En quant a l'elecció del municipi on faran la seva estada, el 21,7% és amb motiu de la selecció de l'allotjament. El 13,8% escolleix el municipi en relació a l'entorn natural d'aquest. El 13,8% per la seva ubicació
i el 12% perquè ja el coneixen. La mitjana de nombre de nits que el turista passa a la comarca és de 3,4 nits i es reparteix en diferents tipologies d'allotjament. El 55,3% en hotels, apart hotels o pensions, el 32,6% en càmpings i el 8,2% en cases de turisme rural. I què fa el turista durant el viatge? Doncs el 83,9% passejades tranquil·les i relax, el 69,7% degusta gastronomia i va de restaurants, i el 51,3% fa activitats a l'aire lliure o outdoor, com senderisme, muntar a cavall, passejar en bicicleta o altres activitats. En aquest punt destaquem l'augment del 8% en les activitats a l'aire lliure o outdoor i l'augment de l'11,8% en temes de treball i negoci, que actualment representa el 23,4% de les activitats realitzades durant la seva estada a la comarca. La despesa total per persona durant tota l'estada és de 269 euros, un augment de 17,5% respecte a l'any 2019. El cost mig de l'allotjament és de 112,10 euros. El cost mig del transport d'anada i tornada és de 69,2 euros i la despesa mitjana de l'estada és de 87,70 euros. La distribució de la despesa a l'estada es reparteix entre menjar i begudes, que representa el 70,7% de la seva despesa mitjana a l'estada, el 14,5% en compres, el 10,8% en transport intern i només el 3,2% en oci i cultura. I quina és la seva valoració després de la seva estada a la comarca? Doncs puntuen amb un 9,3 sobre 10 l'entorn natural, amb un 9,2 la seguretat personal i amb un 8,9 el caràcter i l'amabilitat de la gent, seguit d'un 8,8 amb l'allotjament, la neteja i el silenci. I quina és la fidelització del turista? Doncs veiem que el 54,6% ha visitat la comarca més d'una vegada en els darrers 10 anys, mentre que el 44,1% fa la seva primera visita a la comarca aquest 2021. I quina reputació digital tenim? Per què fa aquest segon informe, obtenim les dades de les valoracions agregades dels usuaris que opinen sobre la província de Barcelona a les principals plataformes turístiques. Analitzem, doncs, la reputació d'allotjaments, atractius turístics i restaurants. Veiem que els allotjaments de la comarca obtenen una nota mitja de 8,6 sobre 10. Els atractius turístics aconsegueixen un 8,97 sobre 10 i els restaurants un 8,14 sobre 10. I per últim, els punts més ben valorats d'Osona pels turistes a internet són el personal dels establiments, l'ubicació dels establiments, l'oferta de turisme actiu i l'oferta gastronòmica de la comarca.